Som així, a desembocar del Xúquer, a veure com entren els pesqueros que han anat a la mar a pescar. Això desemboca a la gola del Xúquer, val? Desemboca 5 culleros, però veieu? L'altre dia jo estava per ahí, la muntanya Puig per ahí, Xina, està ahí. Veu la platja de Sant Antoni. Bueno, este tros es diu de l'Escollera, a més perquè allí ja és Sant Antoni. On s'acaben les finques estes. Allí estan els faros, val? Que són els que controlen per si es perd alguna barca de nit, val? Encenen les llums. Hi ha 2 faros en cada punta, val? Aquella escollera és més curta, aquesta és més llarga.